Bé, l'hostal neix el 1976, som 3 generacions. Van començar els meus avis, després els meus tiets i la meva mare, i la tercera generació, que sóc jo. Bé, els Ossos som un restaurant tradicional, fem una cuina basada principalment en el receptari tradicional i sí que intentem introduir algunes vessants una mica més modernes, però diguem que la nostra base sempre és mirant a lo més tradicional. El més important d'aquí és el fet que ens fem moltes coses nosaltres. Tenim un hort propi on ens cultivem la gran part de verdures i hortalisses, ens manipulem tota la carn, utilitzem molt tots els productes de proximitat, tot el que seria tot el moviment aquest del quilòmetre zero que fa molt que el sentim ara, doncs aquí a l'hostal fa molt de temps que l'estem treballant. Per què ho fem? Doncs perquè creiem que és molt important que el client tingui un producte de molta qualitat i que el tingui de la manera més fresca possible. Una altra de les coses que també són molt típic aquí a l'hostal és el tema dels esmorzars. És un dels nostres punts forts que també tenim. Els esmorzars de forquilla i ganivet la gent atrau molt i més ara aquesta època. Aquí a l'Hostal dels Ossos també formem part del col·lectiu Cuina Volcànica. El col·lectiu Cuina Volcànica ara actualment farà 20 anys que va néixer i també forma part de tot aquest moviment, d'utilitzar productes d'aquí de la terra, com els fesols de Santa Pau, com el fajol, com el blat de moro, com les patates, com els embotits, com les carns, tots aquests productes aquí. I el que fa que formem part de Cuina Volcànica també és que sempre anem aprenent coses noves, ens trobem els diferents cuiners per posar punts en comú, per trobar-nos a diferents cursets, per fer demostracions de cuina, i això fa que mai et quedis estancat i sempre segueixis endavant. Els plats més típics que trobem aquí a l'Hostal dels Ossos són els cargols a l'adoba, el remenat de fesols de Santa Pau amb botifarres esparracada i bolets, el peu de porc amb naps, la vedella amb bolets, l'ànec amb peres, els ossos d'espinada a la brasa, el mousse de iogurt de la Fageda, les farinetes de fajol, acompanyades amb mel, sucre o ratafia. I bé, aquests són una mica els plats més típics que tenim aquí i esperem que els vingueu a provar.